Bon dia a tothom. Moltes gràcies per haver vingut a aquesta tercera jornada d'assessorament tècnic de menors. Molts sou coneguts, no?, dels que esteu aquí, i en canvi doncs a nosaltres ens toca estar aquí a dalt d'aquesta taula, amb una distància, no?, que sempre impressiona una mica per la gent que no estem acostumats a parlar en públic. Potser hauria sigut millor, no?, un altre context més proper, però bueno, intentarem fer-ho el millor que sapiguem, no? Tothom ens coneixeu quasi a les dues, a Maria Àngels i a mi, perquè fa molt temps que treballem al Servei de Mediació i Assessorament Tècnic, però avui us parlarem com a moderadores que hem estat durant aquest any 2012 del grup de pràctica dintre del programa Compartim, i el que volem és, intentarem presentar-vos doncs, la feina que hem fet durant aquest any 2012. Però en primer lloc, abans de començar a parlar del tema pròpiament, voldria presentar-vos al grup d'entusiastes, que se'n diu, no?, dintre de la gestió del coneixement, i que aquí he posat grup d'entusiastes, però que nosaltres n'hem dit militant, grup militant sempre, no?, en el sentit de militar, en el sentit de ser membre actiu d'alguna organització, no?, de participar activament. En realitat som militantes, com veieu, tots som dones, i hem estat doncs, durant tot l'any treballant conjuntament per arribar a un consens sobre la nostra feina. També ens hem discutit i també ens hem divertit, per què no dir-ho, no?, durant tot aquest any, però en tot cas aquestes són les responsables dels encerts i dels errors que pugui haver amb el coneixement que hagin pogut ser, generar durant aquest any amb aquest programa compartit. El que hem fet doncs, ha estat bàsicament compartir inquietuds sobre l'atenció a les persones que venen al nostre servei, i el tractament de la informació que donem. Cada una ha aportat el que ha pogut per tal de tenir un tapís o un llençol de teixit de preocupacions comunes, com es veu aquí a la foto, en un ambient doncs, relaxat, de confiança, i també hem intentat doncs, trobar solucions amb aquestes inquietuds, encara que estiguin amagades, no? Aquí volíem transmetre amb aquesta foto doncs, la idea de que una sola persona mai no pot trobar les mateixes solucions de la mateixa manera com ho pot fer un grup, no? La forma d'aquest llençol, d'aquest tapís, amb una persona sola no es pot aconseguir. És necessari, no?, tenir la col·laboració de diversos. Llavors és necessari un esforç col·laboratiu per donar forma a un determinat projecte. Però voldria compartir també amb vosaltres algunes reflexions sobre el treball col·laboratiu, perquè teòricament la nostra comunitat de pràctica abarca tots els que estan donats d'alta a la plataforma de Catalunya, tots els assessors, bàsicament, tots els mediadors i altres professionals que es dediquin a aquesta tasca, però en realitat el format que hem fet servir per treballar durant tot l'any ha estat com una comissió estàndard de les que fem dintre dels serveis o entre serveis, no? Vull dir, reunions presencials d'un grup petit de persones que treballen, reflexionen sobre un tema i que després, doncs com avui fem, es presenta a la resta d'implicats. Però en realitat tampoc no és una comissió, no? No ha estat així, perquè bàsicament per dues raons. Una, perquè hem comptat amb professionals experts que han orientat la nostra tasca, cosa que no passa amb les comissions, no? I una altra, perquè també hem comptat amb una pressió externa per part dels que porten el programa Compartim, per arribar a conclusions, per arribar a un producte, per arribar a fer la jornada avui, no? Cosa que tampoc passa amb les comissions, que normalment tens més temps pel davant, no? Bueno, la pressió externa l'hem patit en realitat, no? Però ha permès que avui es pugui fer la jornada i us puguem presentar, ni que sigui de manera provisional, el treball que hem fet durant aquest any. Dic provisional perquè l'any vinent continuarem, tenim la intenció almenys de continuar treballant. Llavors, bueno, ens plantejàvem una mica, o a mi m'agradaria dir-vos, no sé què hem fet malament o què és el que no hem fet prou bé per no implicar la resta del col·lectiu, no? Amb el nostre projecte. La part virtual no és un punt fort del nostre grup d'entusiastes, però bueno, hem intentat, no?, enviar missatges, fer sol·licituds de col·laboració, i la veritat és que sempre ha estat una mica tèbia la participació de la comunitat de pràctica, de la resta d'assessors i de mediadors. Llavors, no sé, si vosaltres penseu que ho podem fer d'una altra manera o que doncs, qualsevol idea que tingueu ens la feu arribar després amb els tallers o a qualsevol de les entusiastes, i estarem encantades de cara a millorar l'any vinent, no?, per poder enriquir la feina que no sigui només la d'aquest grup petit de militantes.
Aquests han estat els nostres experts, que és un punt fort, jo crec, del programa Compartim, perquè tot i que no estan avui amb nosaltres per problemes d'agenda, no han pogut ser-hi, sí que voldríem agrair, no?, públicament amb tots la seva col·laboració en el nostre grup, perquè han estat fonamentals. Ha estat un luxe, doncs, comptar amb el saber i l'experiència de la Begoña Román, que és una professora d'ètica de la Universitat Ramon Llull, que segurament molts coneixeu perquè ha participat en altres jornades aquí al Centre d'Estudis. La Begoña Ruiz de Zárate és menys coneguda, és una mediadora cultural especialista en el tema de xinesos, de la cultura xinesa, i ens va il·luminar amb tot el que feia referència a l'atenció a joves i famílies procedents d'altres àmbits culturals. I el José Leal, que també el coneixeu tothom, supervisor, psicòleg, expert institucional, no?, amb l'anàlisi institucional, ens ha aportat, com sempre, d'altra banda, totes les seves reflexions de manera totalment generosa. I també, ui, aquí no em consta, però també volia agrair, encara que no surt aquí, al magistrat Jesús del Cacho, que és jutge de menors de Tarragona, que va acceptar venir a fer la ponència de cloenda final d'avui, que parlarà de l'atenció a les persones i als drets amb el sistema judicial dintre de justícia juvenil, i esperem que aporti una visió complementària a la que nosaltres donarem des del nostre àmbit, que creiem que pot ser molt valuosa també després per poder discutir i per poder parlar amb ell, donat que totes les nostres actuacions es realitzen dintre del sistema penal de justícia juvenil, no? A més, li vam dir amb una pressió de temps bastant, amb poc temps, i ha sigut molt, molt generós i ha aplicat tots els principis que després us explicarem dintre amb la seva dedicació. Bueno, què volíem fer durant aquest any i què hem fet? Doncs el que volíem era replantejar-nos com fem la nostra tasca, amb l'objectiu, la nostra tasca d'assessorament, amb l'objectiu d'introduir petits canvis que ajudessin a millorar l'atenció a les persones que atenem, els joves i les famílies, i la qualitat del nostre treball en relació a l'obtenció i al tractament de la informació, que és bàsic amb la nostra feina. No ens vam plantejar en cap moment ni cap revisió dels programes pròpiament dits, ni de la metodologia, ni cap aspecte pròpiament així tècnic, sinó tot allò que envolta els programes, no? Més aviat, aquelles pràctiques, moltes de les quals no estan escrites, que es comenten, però que no queden registrades enlloc, i que moltes vegades són determinants per dur a terme els programes d'una manera o d'una altra, més correctament o menys, no? Llavors, també preteníem generar un marc global, conceptual, que permetés discriminar després com s'ha d'actuar quan es planteja un aspecte concret on tenim dubtes, doncs anar amb un marc general i veure com havíem de fer per resoldre aquell problema en concret. Llavors, el que vam fer és revisar el procés que se segueix des de que arriba la demanda al nostre servei fins que es finalitza la intervenció dintre de l'àmbit d'assessorament. I el que preteníem era detectar punts febles i punts forts, proposar millores de tipus pràctic, però fonamentades en una reflexió teòrica, no?, més conceptual. Què hem fet? Doncs el que hem fet és explicitar uns principis generals, que ja els ha dit el director abans, que impliquen unes actituds professionals que afavoreixen el bon tracte a les persones, no? I aquest bloc és el que intentaré explicar jo. Les actuacions, la revisió de les actuacions a la llum d'aquests principis i les petites millores que hem proposat, només hem pogut arribar fins a les coordinacions, o sigui, fins després de fer l'entrevista i al moment de les coordinacions, però tot el bloc de tractament de la informació quedarà per l'any vinent perquè no ens ha donat temps d'entrar a analitzar-lo, i aquest bloc és el que us explicarà després la Maria Àngels. El document que teniu, no?, reflecteix el treball que hem fet, però teniu en compte que és un text inacabat, que és provisional, no?, perquè queda encara tota la incorporació que es pugui fer avui arran de la vostra participació després amb els tallers respecte a la feina que hem fet, i també incorporar tota la part de l'any 2013, o sigui que sigueu una mica pietosos a l'hora de llegir-lo, no?, en el sentit de no sigueu massa estrictes, perquè és encara inacabat i provisional. Volia comentar-vos també que el tema relacionat amb bones pràctiques, amb principis, amb valors, amb ètica, atenció a persones, és un tema que ens sembla que és molt significatiu per a la comunitat d'assessors, perquè com a col·lectiu professional hem participat en 3 gestions del coneixement i 2 han estat sobre temes relacionats amb el mateix, no? O sigui, quan es demana als professionals d'assessorament sobre què voleu treballar, doncs espontàniament surten, de 3 vegades 2 ha sortit aquest tema, no?
amb gent diferent, amb entusiastes diferents, amb moderadors diferents. Un va ser l'any 2008, l'altre el 2011, volia amb temps també bastant entre un i l'altre. Llavors, d'alguna manera, aquest treball d'aquest any complementa el que es va realitzar doncs, fa 3 anys, no? I que, si recordeu, van elaborar 2 productes, una guia de bones pràctiques d'assessorament i uns principis ètics de l'assessorament que podeu trobar a la Catalunya penjat. Bueno, amb què es sustenta, no, una pràctica d'un servei a les persones? Doncs nosaltres creiem que han d'estar basades en principis i valors que són els fonaments d'allò que considerem correcte a l'hora de realitzar les nostres actuacions. No? Les actuacions que fem, els discursos que utilitzem, els arguments que fem servir per prendre les decisions, doncs haurien d'estar basats sempre en uns principis i en uns valors. I no haurien d'estar basats, no hauria de sustentar-se amb algunes raons com la tradició, com el costum, perquè que una cosa s'hagi fet sempre de determinada manera doncs no implica, no, que sigui correcta, és una fal·làcia argumental aquesta, és que sempre ho hem fet així, o que les coses es facin perquè un vol fer-les així, perquè té la voluntat de fer-les així, tampoc implica que això sigui correcte, no? O que sigui natural, és que és natural fer-ho així, o que en un altre lloc ho facin d'aquesta manera, és a dir, tots aquests arguments són fal·làcies argumentatives però que no, de les quals no es desprèn la correcció d'una determinada manera d'actuar. Llavors, nosaltres el que proposem és que les relacions entre els professionals i les persones ateses, les persones que atenem, estiguin sempre guiades per uns principis que ara us explicarem i que hem elaborat, doncs, amb la col·laboració d'aquests experts que abans us he dit. Els principis, doncs, són aquestos. Respecte, benevolència, beneficència, confiança, dignitat, esperança, transparència i corresponsabilitat, i es refereixen bàsicament a l'actitud que hauríem de tenir nosaltres com a professionals davant dels joves, de les famílies, dels altres professionals, de la tasca en general que duem a terme. No, no sé, potser us poden semblar una mica nyonyos, no? No sé, dignitat, potser no, però esperança, benevolència, beneficència, no? Sona com a ranci, com a antiquat, no? Semblen connotacions així. Però nosaltres, a la nostra reflexió, hem comprovat que tenen molta potència després a l'hora de que impliquin unes bones pràctiques i un bon tracte a les persones. Llavors hem decidit deixar en principi aquests noms i després, amb les vostres aportacions, doncs veiem què és el que passa. Són principis que creiem que s'haurien d'incorporar a la tasca professional més enllà del posicionament que cadascú pugui tenir amb la seva vida a l'àmbit privat. No? Cadascú pot tenir la seva manera de fer, d'actuar, de dirigir-se als altres, però dintre de les virtuts professionals, doncs creiem que aquestes s'haurien d'incorporar i interioritzar amb el tracte a les persones. D'aquests principis es desprenen també uns drets i uns deures, que també hem anomenat compromisos o responsabilitats, tant per als professionals com per als joves i famílies. Jo intentaré dir-ne algun, no?, perquè és impossible avui explicar-vos tot el document, algun dels que es desprèn de cada un d'aquests principis. En el document està molt més especificat. Llavors, bueno, els protocols i els programes creiem que es poden aplicar de diferent manera, depenent una mica de l'actitud que com s'afronti per part del professional la relació amb les persones que atén, i la tasca serà de més o menys qualitat en funció d'això. Passo a explicar-vos una mica cada un dels principis. El principi de respecte, doncs, fa referència a que s'ha de mostrar consideració a totes les persones només pel fet de ser persones, exclusivament pel fet de ser persones. L'altre sempre ha de ser mereixedor d'un respecte absolut, hagi fet el que hagi fet. Nosaltres treballem amb joves que, bueno, encara no sabem si han fet alguna cosa, però estan acusats a vegades de coses molt greus, no? Doncs hagi fet el que hagi fet, tinguin els mèrits o desmèrits que tinguin, tinguin l'edat que tinguin, tinguin l'aspecte que tinguin, parlin la llengua que parlin, pel fet de ser persones, tothom és mereixedor d'un respecte absolut. Cal conèixer l'altre amb la seva singularitat, cal apropar-se al seu temps intern, no? Tenir una actitud de comprensió, de reconeixement.
aquest respecte, de vegades, manifestar-lo pot representar un esforç, perquè bueno, és fàcil de dir i més difícil de fer. No? Com tots aquests principis són fàcils d'enumerar, però després a l'hora de portar-los a la pràctica. No? Però nosaltres creiem que qui ha de fer l'esforç és qui ostenta d'alguna manera el poder. No? I amb la nostra tasca, qui ostenta el poder és el professional. Llavors és el professional qui sempre ha de fer l'esforç de respectar aquest principi. Per exemple, els joves tenen dret, considerem, a ser escoltats, doncs diguin el que diguin o com ho diguin, no? I el principi de respecte els atorga el dret a que puguin ser, puguin dir el que vulguin sense ser menystinguts o se'ls faci callar, o no sé, doncs no seria una expressió d'un principi de respecte dir, mira, a mi no me hables així, no? Pues perquè això provoca actituds defensives, perquè no parteix de la comprensió de que l'altre potser estàs parlant d'una determinada manera, doncs, per determinades circumstàncies. El principi de benevolència o benvolença, no sé si es diu benevolència o benvolença, vol dir, això vol dir voler fer el bé, voler el bé de l'altre, no? I es refereix a mostrar tolerància, comprensió, compassió, no? Cap a l'altre que tenim al davant. Parteix de la idea de que tots som fràgils, tots som vulnerables, nosaltres, ells també, i per tant l'actitud davant de l'altre ha de ser compassiva, amb el sentit compassiva, amb el sentit de comprendre el sofriment que pot tenir l'altre, comprendre les circumstàncies en les que es troba l'altre i intentar mantenir un estil de cuidado, de cura, no? Es diu en català. Quan algú cuida amb un altre, doncs lo normal és que sigui empàtic amb ell, que no sigui indiferent, no? Pues amb això es refereix, aquesta actitud de benvolència significa això. El de beneficència, etimològicament vol dir fer el bé, i vol dir que bueno, les nostres actuacions han de buscar sempre el bé de l'altre, el seu interès. No? En primer lloc, sobretot, plantejar-nos no agreujar la seva situació, i per tant hem de mantenir una mirada no rutinitzada, atenta a les seves particularitats, a quin és l'interès específic d'aquella persona específica, sense generalitzacions, no? I tenir en compte el que a l'altre li convé més. La confiança, l'àmbit de justícia està tenyit moltes vegades, no? De manera estructural, intrínsecament, doncs de sospites, no? de desconfiança, de... Pues perquè és un àmbit que és així, és hostil, no? De per se, no és un àmbit de cuidado com a sistema. Llavors, el que hauríem de procurar és que aquesta sensació no ens impregni als professionals que hi treballem. Ja impregna els joves i les famílies que atenem, però nosaltres hauríem de tenir confiança plena, en principi, cap a les persones que atenem. Pues no ens hem de mostrar distants, per exemple, suposant ni sentir-nos amenaçats, no? Que ens qüestionaran, o bé suposar que no ens diuen la veritat i per tant tenir, no? Una actitud de... bueno. Hem de tenir també, implica, confiança no només amb les persones que atenem, sinó també confiança amb els altres professionals que intervenen. Hem de pensar que els altres, els que no som nosaltres, els que han intervingut abans, els que intervindran després, són suficientment bons, no? L'altre també ho fa bé, no suposar que no ho farà bé o que... I sempre tenir-los presents amb les nostres intervencions, perquè si la confiança entre els professionals no és bona, l'atenció als joves i a les famílies se'n ressenteix, provoca malestar, provoca confusió. No podem dir, bueno, miri, jo no sé com ho faran els de medi obert, o no sé què li diran a centres, perquè això no és una actitud de confiança cap als altres, no? O miri, cadascú ho fa la seva manera. Pues no, hem de tenir, no, integrar a l'altre professional que ha intervingut abans o després, de manera que la confiança sigui amb els professionals i generar-la també amb les persones que tenim. Un dret que es deriva del principi aquest de confiança, creiem que és el dret a conèixer el nom del professional que els atén, perquè implica que tu confies en que no faran un mal ús d'aquest nom. El principi de dignitat fa referència, és bastant similar al de respecte, potser els hauríem pogut, penso, posar els dos junts, no sé. Significa que qualsevol persona és digna, és mereixedora d'un bon tracte. Hem d'intentar sempre, doncs, preservar la dignitat de les persones, pensant que són complexes, que són persones, tothom és polièdric, no té només una única faceta,
i no subsumir mai la identitat d'un jove o d'una família només en un aspecte, no? O bé pel delicte, o bé per l'actitud que mostren en un determinat moment, o bé perquè estigui brut, perquè vagi descurat. Moltes vegades la dignitat l'otorguen aspectes molt subtils, no? Tothom diríem que tractem dignament amb els altres, però són aspectes molt subtils, com la mirada, com es mira l'altre, no? Com se'ls saluda, el temps que els fem esperar, com la rapidesa, no? Amb l'atenció, bueno, coses d'aquest tipus. Un dret derivat d'aquest principi de dignitat seria el dret a ser ben tractat en relació a la maduració personal, no? No és el mateix el comportament d'una persona madura, formada, doncs que el comportament o l'actitud d'un jove que encara és immadur, amb dificultats personals, socials. Llavors, bueno, una mica els professionals que treballem a justícia no podem esperar que els nostres joves siguin disciplinats, madurs, educats, no? Perquè quasi bé que ja no estarien a justícia, no? És com si un psiquiatre espera que els seus pacients estiguin equilibrats mentalment, sans, no? O que, no sé, o que els neumòlegs esperen que els seus pacients no tossin mai, no? Pues hem de partir, no? De que la dignitat s'ha d'atorgar també amb aquestes persones que presenten aquestes dificultats. Cadascú ha de ser tractat amb dignitat encara que tingui els seus dèficits, tenint en compte els seus dèficits, les seves particularitats. El principi d'esperança bàsicament vol dir tenir clar que el passat d'una persona no és necessàriament el seu destí. A nosaltres ens va agradar molt aquesta frase perquè és molt fàcil de recordar, no? I, bueno, el teu passat no és necessàriament el teu destí, i això implica una visió optimista, no? De les persones que tenem, una aposta per les possibilitats que tothom tenim, les famílies i els joves també. No deixar-se endur mai pel pessimisme, per la sensació que no hi ha res a fer, no? Amb aquest determinat jove, amb aquesta família. Implica, en realitat, una creença forta en la possibilitat de canvi de totes les persones. I aquesta és una actitud que es tramet a les famílies, depèn, doncs, de com se les mira, de les preguntes que els hi fa, que se'ls hi fa, de la devolució que se'ls hi dona, amb què s'insisteix més o menys, no? Creiem que el principi d'esperança pot afavorir que no es donguin les profecies autocomplides de les que tant parlem, no? La transparència. Transparent, sabeu que és allò que deixa passar la llum a través seu i es poden veure les coses que hi ha al darrere, no? Doncs nosaltres hauríem de ser també en la nostra tasca transparents perquè no tenim res a amagar. Hem de ser capaços d'explicar bé qui som, què fem, per què ho fem, a qui li explicarem el que sabem, qui accedirà a la seva informació, etc. Utilitzant un llenguatge clar, fàcil, assequible, sense tecnicismes, adequat a les persones que tenim al davant, aclarir sempre els dubtes que ens plantegin. Fa referència també a la relació que hem de mantenir amb les persones que atenem. Ha de ser una relació molt clara, ni massa propera, no? Caure en actituds de tipus seductor per la proximitat, ni massa distant, ni tampoc terapèutica, perquè no ho és una relació. Hauríem de trobar, no? el punt mig, el punt exacte de claredat, sobretot amb la relació que nosaltres establim a l'hora de fer l'assessorament. Un dret que es desprèn d'aquí, d'aquest principi, seria el dret a saber l'opinió que el professional té, no? Després d'haver sabut recollir tota la informació, doncs explicar-li de forma clara al jove i a la família quina és la seva opinió professional. I l'últim principi és el principi de corresponsabilitat, que implica considerar els joves i les famílies subjecte de drets i de deures, considerar-los corresponsables de les decisions que prenen, encoratjar la seva autonomia i fugir d'un model proteccionista, paternalista, assistencialista. I un dels drets que se'n desprèn seria el dret a la participació activa dels joves i les famílies, doncs, a ser corresponsables amb algunes de les decisions que hi ha dintre de tot el recorregut d'assessorament. Hi ha coses que no poden decidir, però hi ha altres que sí poden decidir, doncs, otorgar-los aquest dret. Aquests principis que us he explicat són universals, no? En principi. Es poden aplicar a qualsevol àmbit, a l'atenció a qualsevol persona, però considerem que nosaltres, que hi ha alguns col·lectius específics que per les seves particularitats doncs requereixen que es fes una reflexió per adaptar-los a aquests valors i principis a les seves característiques, i nosaltres hem triat per fer aquesta reflexió al col·lectiu de persones procedents de diferents cultures,
perquè ens preocupa l'atenció que els hi proporcionem, la qualitat de l'atenció. No? Llavors, com a exemple, i amb això jo ja acabo, considerem que en aquests casos caldria tenir especialment en compte, doncs, per exemple, que el contacte amb la justícia per a les famílies immigrants constitueix sempre una desgràcia, perquè ells han vingut aquí amb un projecte de futur, no? Per ells, de millorar el futur, per ells, pels seus fills, i l'actitud hauria de ser, en aplicació del principi de benevolència, de sentir compassió, de ser tolerants per la seva manera d'organitzar-se, per la seva manera d'expressar-se, no? Considerar les famílies immigrants en la seva fragilitat i valorar l'esforç, el patiment que suposa tot el projecte que han iniciat, per exemple, no? Creiem també que s'ha de fer prevaldre els drets i deures amb aquestes famílies especialment, no? Tot el que fa referència al principi de corresponsabilitat, el principi de transparència, el que fa referència a la informació, hem de ser especialment curosos, dedicar el temps que calgui perquè ells entenguin bé, no? On estan i qui som, que és més difícil que no pas per la gent nadiua d'aquí. I una cosa important també respecte als deures, respecte al principi de corresponsabilitat, és no tenir l'actitud de que la transgressió, justificar la transgressió en base a algunes característiques culturals, no? Per part nostra, perquè una transgressió sempre implica una vulneració del dret dels altres i ells han de tenir el deure d'assumir això i d'actuar en conseqüència. Fins aquí he arribat jo i ara la Maria Àngels us continuarà explicant, doncs, la resta del nostre producte. Gràcies.